I avui volem parlar amb l'Oriol Rossell, perquè acaba de fitxar per Los Angeles Galaxy. Això es va anunciar el passat dijous de la setmana passada i nosaltres vam poder accedir-hi amb ell, donat que el partit que es havia de celebrar, precisament amb Los Angeles Football Club, no es va poder fer, donat el mal temps que feia. Hem de recordar, doncs, que l'Oriol té 30 anys i el seu recorregut és molt important. Va guanyar la Copa dels Estats Units el 2012 amb l'esport en Kansas City i la Lliga de la MLS amb el conjunt de l'estat de Missouri el 2013. Ara, doncs, la seva vida canvia i la carrera d'Oriol la podem definir que ell va començar a Kansas City, després va deixar el planter, després de deixar el planter del Barça el 2012, va fitxar per l'Sporting de Lisboa el 2014 i l'equip blanc i verd el va cedir successivament al Victoria en Guimaraes, al Belenense i al Portimonense. I va tornar als Estats Units el 2018 i va jugar 3 temporades amb l'Orlando City Football Club, abans de fitxar de nou per l'Sporting Kansas City. Nosaltres, com dèiem, vam parlar. Vam parlar perquè en el Galaxy hi trobarà el Riqui Puig, però també hi trobarà un altre jugador del Barça, el Martín Cáceres, i un destacat davanter del Real Madrid i del Sevilla, que és el mexicà Chicharito Hernández. Bé, també n'hi ha a Los Angeles Football Club, aquest club que havien de jugar i que ara s'ha plaçat el partit. També hi trobarà algun filiant del Barça com l'Ille Sánchez o el Sergi Palencia, que hauran de jugar i enfrontar-se. Nosaltres ens anem cap a Los Angeles, ens anem cap a Amèrica. Bé, ens anem cap a Amèrica, concretament a parlar amb l'Oriol Rossell. Aquí són les 5 i 10 minuts. Jo no sé quina hora és als Estats Units. Oriol, on estàs exactament? Primer de tot, gràcies per tenir-me aquí una altra vegada. Sempre molt content de poder parlar amb tu i davant de tot el poble. Ens estic a Los Angeles i si abans ja estàvem a 6 hores de diferència, ara estem a 9. Llavors, aquí són les meves 8 del matí. Aquí són les 8 del matí, però aquí a Amèrica, a les 8 del matí, ja el país funciona, no? Això sí, això sí. És diferent d'aquí, que a vegades són les 10 i encara hi ha les botigues tancades. Sí, sí, no, aquí sempre de bon matí ja hi ha moviment també, i fa molt, doncs, que la gent, la cultura està feta perquè te'n vagis a dormir més d'hora també, llavors normalment allà a les 10 així ja te'n vas a dormir, llavors és normal llevar-te molt més d'hora i aprofites més el dia. Bé, i ara estàs a Los Angeles, concretament, no? Mm-hmm. Sí, vol sí. Vol dir que sí. Mm-hmm. Ara no t'has de desplaçar per anar a jugar a futbol. Bueno, sí. Per anar a entrenar, no, potser? No, per anar a entrenar no. Quan juguem els partits a casa tampoc, però després, normalment cada 2 setmanes, doncs, ens anem a jugar un partit a fora, ja sigui normalment de la conferència oest, que pot ser, doncs, de Seattle, Portland, San José, San Francisco, tot això, i després, de tant en tant, alguna de la conferència est, que és per Orlando, per exemple, no? Està jugant la MLS, encara? Sí, encara és la MLS, sí.
Bé, parlem una mica de Los Angeles Galaxy. Los Angeles Galaxy és aquest equip, un equip que bé, que pel que veig, doncs tindran molts companys del Barça, no? Sí, de fet, que hi hagi ara que havia jugat al Barça, el Martín Cáceres, que va guanyar la Champions amb el Pep Guardiola. També hi ha el Riqui Puig. Bueno, i després també hi ha d'altres jugadors molt coneguts a nivell internacional, com el Douglas Costa, que havia jugat al Bayern de Múnich, també a la Juventus, i el Chicharito, que bueno, doncs el davanter centre de la selecció mexicana, que també havia jugat, bueno, havia jugat al Madrid, havia jugat al Manchester United. Llavors, és molt... Està molt bé poder entrenar, doncs, amb aquest tipus de jugadors de tanta qualitat, i estar a l'equip amb ells. Sí, precisament us diem que l'Oriol Rossell, aquesta entrevista és perquè ha canviat d'equip. Fa pocs dies, aquesta setmana, doncs el Los Angeles Galaxy van anunciaven doncs que el jugador porretxenc Oriol Rossell, procedent de l'esport en Kansas City, aniria al seu club. Ell, fins ara, doncs, estava a l'esport en Kansas City, i això també va fer que va passar moltes coses, no? Entre elles, l'Oriol Rossell, amb l'esport en Kansas City, va guanyar la Copa dels Estats Units, no? Sí. I també la Lliga amb la MLS. Correcte. El que passa que després el club et va cedir a un club de Lisboa, no? L'Sporting de Lisboa. És així? Bueno, em van vendre. Van vendre els meus drets. Em va fitxar l'equip de Lisboa, vaig estar allà 4 anys. I fins que després va tornar a venir un altre equip de l'MLS, que és l'Orlando, i em va tornar a comprar els drets, i vaig estar, doncs, 4 anys a Orlando, l'any passat a Kansas City, i ara embarquem aquesta nova aventura aquí a Los Angeles amb l'LA Galaxy. Bé, aquest canvi de l'Orlando al Kansas City, com sí. va ser? Doncs jo he portat 4 anys allà a l'Orlando, i la veritat que estàvem molt bé, havíem crescut, mai que arribar fins al final, doncs es podia veure de què, i va haver un gran canvi com a club perquè era bastant nou, i jo sabia, doncs, que tornant al Kansas em trobaria la gent que en el seu moment, 10 anys enrere, doncs hi eren, no? Per tant, era fàcil poder tornar allà. I ara, doncs, va sorgir aquesta oportunitat de tenir nous objectius, noves ambicions, i bueno, a l'estar també a Los Angeles, doncs, va ser un fet decisiu de poder canviar. Has viscut victòries, has viscut derrotes. Com ha anat aquesta tornada al Kansas? Perquè tornes al Kansas, i al Kansas sembla que bé, que aquí tens molts agraïments, sobretot a l'afició. Per què l'afició? Sí, bueno, vull dir, al final vaig estar-hi quasi 2 anys, fa 10 anys, i l'any passat, quan estava al Kansas, doncs, també, doncs, els fans van ser molt agraïts amb mi, ja dic, amb els bons i els no tan bons moments, i ara que me'n vaig del Kansas i me'n vaig a un altre club, doncs els volia agrair doncs el suport que sempre han tingut a mi, perquè al final això és el que un s'emporta, no? I pots marxar i anar a diferents llocs, però el carinyo de la gent i tota la gent que vas coneguent, doncs això sempre et queda. Aquí coincidiràs amb gent que han jugat al Madrid, el Sevilla, també estaves sí. parlant de clubs europeus, sí. Però aquí la força del Barça marca, estil, marca,
Sí, jo crec que de la manera que l'entrenador vol jugar doncs, és bastant similar a la del Barça, amb tots els respectes, perquè volem tenir la pilota, volem ser un equip que domina, i per fer això també necessites tenir jugadors que sàpiguen fer-ho, no? I jo crec que per això doncs, es veu doncs, que aquest entrenador doncs, està buscant i ha trobat doncs, jugadors com el Riqui Puig, que venia del Barça, altres jugadors doncs, més internacionals que s'adaptin a aquest estil. Jo també, que havia estat doncs, 7 anys al Barça, doncs, tot això fa que sigui més fàcil implementar el seu sistema de joc, que és bastant semblant al Barça. De quina manera, doncs, us distingiu els que sou del Barça? És allò de el periodisme barcelonista, de quina manera el porteu? Per diferenciar-vos dels altres, és clar. Sí, clar, al final com a jugadors ens diferenciem doncs, perquè hem viscut tota la nostra vida doncs, tocant la pilota poder amb més rapidesa d'un, dos tocs, no? Que molts altres equips doncs, veus que els jugadors necessiten més tocs i més poder més individuals i després a nivell personal, doncs, bueno, ara que hi ha un altre català a l'equip, doncs parlem català, que això també ens diferencia. Parleu català amb el Riqui? Sí. El Sí, coneixies, sí. el Riqui, tu? Us coneixiu de la No, Masia? no, no, no. Jo no el coneixia perquè ell és més petit, bastant més petit, i sabia qui era perquè l'havia vist jugar al Barça i tot això, però no perquè hi hagués coincidit alguna vegada. Però el coneixies tu? O sigui, ell et coneixia a tu? Et coneixia a tu Vam, de jugar sí, al Barça i de jugar... exacte. Sí. Sí que No sí, això havíeu sí. coincidit tampoc, tampoc havíeu coincidit doncs No. amb cap club? No, no havíem coincidit en cap En club, cap només l'any partit? passat. Sí, l'any passat sí, amb el Kansas vam anar a jugar aquí a Los Angeles i vam jugar contra ell, llavors sí que ens vam saludar, no? Perquè al final, entre catalans, doncs, tenim aquest vincle, no? De encara que no ens coneixem, vull dir, ja sabem quants catalans hi ha a la Lliga, ja estem una mica alerta, no? I sí que vam parlar una estona i això, i ja està, i es va quedar aquí, no? I ara, doncs, poder tornar aquí i tenir un català, ja que a Kansas City també teníem un altre català, que era l'Andreu Fontàs, doncs sempre està bé. No sempre passa tenir catalans a un equip. Déu-n'hi-do. Jo amb els altres equips també t'hi has trobat algun de català, no? L'Andreu Fontàs, per Sí, exemple. l'Andreu Fontàs, per exemple, i bueno, ara som íntims amics i la veritat que, bueno, és això, no? Al final, per temes de feina hem viscut més o menys les mateixes experiències i poder anar com a Kansas City al mig dels Estats Units, qui ho diria que em trobaria doncs, un altre company que també ha viscut més o menys les seves experiències de Catalunya, que hagi jugat al Barça i tot, i bueno, per això ens hem fet tant, i ara quan doncs, anem de vacances doncs, sempre ens veiem i bueno, és algo que et dona el futbol, no? De quins colors porteu el mallot ara? Doncs ara una mica com no vull dir perquè ja em sembla que saps per on vaig, no? Però una mica com el Madrid, anem blancs. Aneu blancs. Anem Bé, blancs, anem a blancs. veure... Escolta, el Barça també hi va blanc, ho has vist? Que porta un mallot blanc, eh? I jo, Sí. per tant, això no vol dir Sí. res. Vull dir, No, no vol dir la res, no vol força dir està res. amb els jugadors, no amb el mallot. Això sí. No, no, i és molt maco, eh? És molt maco. Aquest club és un club molt històric, és un club que en el seu moment, quan poder la gent no coneixia tant la Lliga, doncs era el club que tothom coneixia. Sempre preguntaves a algú, LA Galaxy, LA Galaxy, ja el coneixien, no? I poder ser-hi, doncs, ostres, a mi em fa molt content perquè ja et dic, és molt històric. Vull dir, el Beckham va anar-hi, l'Zlatan Ibrahimovic també hi va ser-hi, entre d'altres, no? Llavors, poder ser en aquest club i enmig de Los Angeles, doncs, la veritat que no ho podia demanar per més. Sí, Déu-n'hi-do, eh? A més, ves vivint a Los Angeles, com vivies, i
estan al club de, que a un club de casa, diguem-ho així, no? Sí, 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 sí. Això permetrà, doncs, fer moltes coses. Escolta'm, sí. I bé, i ara el que tenim és aquesta lliga per davant. Com la veus? Doncs la veritat que amb molta il·lusió. Serà una lliga llarga perquè aquest any hem començat abans i acabarem més tard perquè hem ficat més partits i més competicions i això. Llavors serà interessant, doncs veure com anirà tot, no? Però el tenir tants partits i això, doncs, jo crec que pot ajudar molt a tenir una bona plantilla, a tenir una plantilla llarga, i hi haurà minuts per tots i la veritat que amb moltes ganes de que comenci ja. Tindràs temps de venir cap aquí? No tindré temps segurament ja fins a l'acabar la temporada a l'hivern. Fins l'hivern que ve? Sí. O sigui, entendríem que l'hivern que ve seria el desembre que ve? Sí, desembre que ve. Sí. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Sí. Déu-n'hi-do, una lliga molt llarga, eh? Sí. Sí, sí, és que aquest any en especial, vull dir, vaig haver de ser aquí als Estats Units el 4 de gener. 4 de gener vam començar la pretemporada, fins ara, tant de pretemporada, ara comencem la Lliga i en teoria la final és el dia, no sé si és 6 o 12 de desembre. Vull dir que si arribes a la final pots estar-te allà fins a això, el 12 de desembre. El primer partit, quan? Bueno, en teoria era avui. En teoria jugàvem avui, sí, però perquè està plovent molt, hi ha molts llamps i això ho han cancel·lat i comencem la setmana que ve nosaltres. Però hi ha d'altres equips que comencen avui. Bé, suposo que això també és una mena de problema que ve de tant en tant, no? Això d'haver de plaçar el partit. Sí, sí. De fet, ahir estàvem ja entrenant el dia abans del partit i ens van venir i ens van dir, escolta'm, que al final no se juga per aquestes raons i, bueno, i al final tampoc hi pots fer res, no? No passa quasi bé mai, però en aquest cas ha passat i bueno, mira, d'aquesta manera doncs, avui podem estar parlant tranquil·lament i res, ja la setmana que ve doncs, ja arrenquem. I una qüestió més personal. En la darrera entrevista em vas dir que estaves estudiant. Com ho tenim, això? Doncs molt bé. Em van acceptar per fer un curs a Harvard, a la Universitat de Harvard, de Boston, en el qual només accepten un cert alumne d'atletes, i és un curs doncs, relacionat amb negocis sobre casos reals d'altres atletes doncs, que s'han fet, doncs, ja siguin patrocinis, etcètera, no? Però la veritat que molt content perquè en aquest mateix curs doncs, hi ha altres atletes, doncs, hi ha professionals de golf, hi ha tenistes, hi ha ballarins, hi ha esquiadors, i tots aquests doncs, fem el curs. Llavors, anem fent això. Home, Déu-n'hi-do, no? Vull dir, que et puguis que puguis estar en un curs d'aquestes característiques, això et dona peu després a poder muntar o poder doncs, especialitzar-te en un tema determinat, no? Bé, Oriol, ara doncs queda un camí llarg. Aquest camí, doncs, de... Per quants anys ja has signat aquí? Ara jo, fins al final d'any, segur, i tota aquesta temporada segur, i després veurem a veure com anirà tot, i allà tornem a decidir doncs, si volem més anys o no. L'important és que avui estàs aquí. Et trobes bé? Com et trobes? Amb força? Sí, molt, no, la veritat que molt bé, molt content. Físicament molt bé també, i bueno, esperem que duri i que sigui un molt bon any. Que puguem disfrutar-ho tots i pugui portar alguna copa cap aquí a casa
i que ho puguem celebrar tots. Suposo que el Riqui et devia, el Riqui Puig, doncs et devia parlar d'aquella copa que vas guanyar, no? Amb la... No? Sí. Al final també el ser bastant nou ell relativament aquí a la Lliga, doncs parlar una mica de les coses en les quals s'han de fer per poder guanyar, doncs és una cosa que puc aportar jo, que poca gent ho ha aconseguit, no? Guanyar una Lliga aquí, per tant... Escolta, tu vas jugar amb el Xavi, no? Jo vaig jugar... Amb el Xavi? Amb el Xavi, sí. Bueno, sí, que vaig jugar-hi. Perquè va jugar amb el Guardiola, si va jugar amb el Guardiola, va jugar amb el Xavi. Sí, sí. Clar, el Guardiola l'entrenador, ell ja estava, sí, tens raó. I què tal? Què tal? Com el veus, d'entrenador? Bueno, a veure, la veritat que no l'estic seguint molt últimament, no? Sí que vaig veure que van perdre el partit contra el Manchester, no? I sembla ser doncs, que aquests partits una mica més importants, doncs el Barça els està costant una mica. Però bueno, per altra banda, sembla que la Lliga la tenim bastant ben encarada i si pot guanyar la Lliga, doncs jo crec que ja serà... Ja haurem salvat la temporada, no? De fet, aquest Real Barcelonista, això, bé, gairebé és com ser del Porreig, eh? Exacte. No, que amb el Porreig, que el Porreig el tenim molt bé. Oriol, podríem estar parlant moltíssim, però el temps passa volant. Suposo que no hem consumit tot el temps que dèiem, però sí que ara doncs, comença aquesta llarga lliga, una lliga que segur que et demanarà molts esforços també i demanarà que molta dedicació. Nosaltres des d'aquí intentarem seguir-te tant com puguem, però estem segur que aquesta és una lliga que, amb la qual tu has apostat i que el club ha apostat per tu. Un club que ha tingut el Beckham, però ara podem dir nosaltres i tenim el nostre. I tenim l'Oriol. Oriol, doncs moltíssimes gràcies per ser aquí. No, gràcies a vosaltres, a tu, en especial, que sempre tenim pensament per mi i voler-me portar aquí davant del poble. T'ho agraeixo molt i m'ha passat molt bé. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies i moltes felicitats per aquesta nova etapa. Ara tens 30 anys. Això és el que diu el mateix club. Segurament que el carnet diu el mateix, no? El carnet d'identitat. Sí, de moment sí. Però, per acabar, digue'm una cosa d'aquí als Estats Units que no pensaves fer i has fet durant aquest temps. A part, jo suposo que una d'elles és anar al Cap Canyaveral a veure els coets. Per això, sí. Això sí, és el sí, que això quan estava, quan estava a Orlando sí que vaig anar-hi. I això va ser molt, molt divertit, molt divertit. Que no em pensava que faria. Ostres, és una bona pregunta aquesta. Quan estava a Kansas City, vam anar a fer, per exemple, 4x4 amb cotxes i coses d'aquestes, en un lloc que dic, jo pensava que era tot pla i això, i ens ho vam passar pipa. No és molt impressionant, però crec que no m'ho hagués esperat mai que ho hagués pogut fer allà, llavors. Vaja, que veiem el Dakar algun dia. Ja m'agradaria, ja. Estaria bé. Doncs bé, de moment el futbol, de moment aquest estadi, com es diu l'estadi? Es diu Dignity Health. És una empresa d'hospitals això que han pagat per tenir el nom allà. Bueno, és un o bé és un lloc doncs, que tu jugaràs i, a més de que segur que triomfaràs. Això és el que voldríem des d'aquí i estarem amb tu esperant que vinguin aquestes victòries
victòries acompanyades, doncs també, per què no, de l'altre català, que és el Riqui Puig, i que el Barça doncs, no va poder fer el que ell volia, però que, en definitiva, també va deixar petjada i per això està en aquest club. Un club dels grans, com és Los Angeles Galaxy, ja ho diu ben clar, Galaxy, Galaxy vol dir que és el més gran que hi ha. La galàxia és tot. Exacte. I, sí, sí, sí. I el Los Angeles Galaxy, doncs, és això. Un dels millors clubs, per no dir gairebé el millor que hi ha als Estats Units. Doncs, moltíssimes gràcies, moltes felicitats, Oriol, i bé, gràcies. Doncs, a disfrutar, que és el més important, disfrutar treballant, treballant de valent i portant títols, que és el que tu vols. Moltes gràcies. Merci. Adéu.